A continuació vos mostre com anem a connectar els sensors per a les pràctiques de taller i també com realitzar els esquemes amb el KDE-Simu. Els sensors que nosaltres hem utilitzat en el taller són en la seva gran majoria sensors de corrent contínua que funcionen a 24 volts. Per tant, el primer element que necessitem és una font d'alimentació. Una font d'alimentació és un dispositiu que converteix la corrent alterna en corrent contínua, en uns valors determinats, en aquest cas 24 volts de contínua. El que és el símbol és este, el tenim així davant, en el primer apartat, el podem trobar, i els que anem a utilitzar nosaltres, la gran majoria són de carril lli. Recordeu que nosaltres estem fent la maniobra en corrent alterna, però aquests sensors s'alimenten, molt important, en corrent contínua. Aleshores, en primer lloc, font d'alimentació. També necessitem, òbviament, el sensor pròpiament, que ara després veurem les seues característiques. I també l'altre element que necessitem és un relé auxiliar. Un relé auxiliar perquè va ser el que, quan aquest sensor detecte presència, li envia la senyal i canvien els contactes d'aquest relé auxiliar per a poder aprofitar-los en la maniobra. Així vos he dibuixat el que seria l'estructura d'un relé auxiliar, com funciona. És un dispositiu electromecànic similar al contactor, però més menut, que té per una banda la bobina, com veieu així, molt important. Aquesta bobina ha de ser de 24 volts de contínua, per tant s'ha de fixar el relé que agafeu en el taller que siga d'eixa alimentació, i després té uns contactes que pot ser que en tinga 1, 2 o 3. En aquest cas jo us he representat dos contactes. Fixeu-vos, este seria el primer, que seria el 11, 12, 14, on el 11 és el comú, el 12 és el normalment tancat i el 14 l'obert. I al canviar de decena ens diu que tenim un altre contacte, 21, 22, 24. Aleshores, segons la maniobra que hem de fer, si necessitem un contacte obert o un contacte tancat, agafarem una numeració o una altra. Anem a simular-ho per a que comproveu com funciona el relé auxiliar. Fixeu-se, al detectar presència del sensor, canvien de posició els contactes. I ja ens centrem en el que són els sensors. El símbol del sensor de proximitat és este que veieu així. Els sensors es poden trobar en este apartat hacia el KDE-Simu. I fixeu-se que si li dono doble clic el puc editar i dir-li que és un sensor de 2 fils o bé de 3 fils, PNP o NPN. Anem a veure ara el sensor de 3 fils. També el símbol de l'esquerra ens diu si és inductiu o capacitiu. En aquest cas és un sensor inductiu, normalment obert. Aleshores, sensors de 3 fils. Vos he dibuixat els dos esquemes per si el sensor és PNP o per si el sensor és NPN. El primer que heu de fer sempre és identificar el sensor, si és PNP o NPN, i això se veu bé en el lateral del sensor o bé en la fulla de característiques a partir de la referència. Encara que la gran majoria en el lateral podeu veure les sigles o bé l'esquemeta dibuixat. Aleshores, el sensor PNP, aquests sensors de 3 fils realment tenen sempre un cable marró, que és el positiu, un cable blau, que és el negatiu, i un cable negre, que és l'eixida. Molt important identificar els colors del sensor. En contínua la polaritat és fonamental. Sempre marró positiu, blau negatiu, i després el negre hi ha l'eixida. Aleshores, si el sensor és PNP, l'eixida del sensor és positiva. I si és NPN, l'eixida negativa. Aleshores, la primera lletra ens pot servir com a regla mnemotècnica per a saber si l'eixida és positiva o negativa. En el cas del PNP, com l'eixida és positiva, la anem a portar a l'A1 del relé auxiliar. I per tant, l'A2, per a que tanqui el circuit, l'hem de portar a negatiu.
repetisc PNP, eixida positiva, per tant, l'eixida a l'A1 del relé auxiliar i l'A2 a negatiu. En el cas de l'NPN, com l'eixida és negativa, el portem a l'A2 del relé i l'A1, per a que tanqui el circuit, el portem a positiu. Val? Anem a simular-ho. Fixeu-se, al detectar, val? Tanca el circuit i la bobina s'alimenta i canvien els contactes. El mateix en el de NPN. Val? Estos són els sensors a 3 fils. També podem trobar sensors a 2 fils. Un sensor a 2 fils té un cable marró i un cable blau. Aleshores, com s'han de connectar? Els hem de connectar en sèrie amb el relé auxiliar. En aquest cas, el positiu al marró i l'eixida que és blau el portaríem a la entrada A1 de la bobina i l'A2 al negatiu. Val? Després, vos he posat així també, en cas de que el sensor sigui capacitiu, fixeu-se, el símbol és el mateix, canvia la part esquerra on apareix un condensador. O en el cas de que sigui un detector magnètic, pues este també és el símbol. Després també tenim en el taller, i també anem a utilitzar, fotoelèctrics que bé siguen de tipus de proximitat o reflex, o també de barrera, que són estos d'ací. Aleshores, el fotoelèctric reflex també el tenim així, tots estos estan així en el mateix apartat. I fixeu-se, depèn també del model en qüestió, però alguns dels que tenim en el taller funcionen igual que este de Cadesimu. Tenen una alimentació, que són estos dos contactes, estos dos bornes, el 1 i el 2, i després així tenen 3, 4, 5, que ve a ser el comú, un normalment tancat i un normalment obert. Depenent de la cèl·lula fotoelèctrica, alguns d'ells són directament un contacte lliure de potencial, de manera que podem alimentar-lo en contínua o en alterna, però depèn, ja vos dic, del tipus de fotoelèctric. Fixeu-se com funciona. Al detectar pesa, el contacte canvia de posició, del 4 al 5. En aquest cas he ficat així també una bobina d'un relé per a comprovar-ho. I per últim també anem a utilitzar el fotoelèctric format per emissor i receptor, que és el que s'anomena de barrera, que està format per dos elements. L'emissor sempre té dos cables, que és marró i blau, per alimentar-lo directament, i el receptor sí que és de 3 fils, i pot ser PNP o NPN. Jo us he representat un PNP i fixeu-se que sempre l'emissor, el símbol és este del diodo LED i este és el símbol del receptor, i el funcionament és similar també. Per últim també, pel que fa al quadre elèctric, en el que és el borner, com hem de connectar aquests sensors? Doncs bé, hem d'assignar-li 3 bornes de connexió del grup X2. Aleshores, el sensor és un element exterior al quadre, estarà en la màquina, evidentment, i per tant ha de passar per els bornes de connexió per a l'entrada al quadre. Aleshores, assignem un borne que anirà a la font d'alimentació, al positiu, un altre al negatiu, en aquest cas ho he posat al revés, este aniria així i este aniria així, alimentem el sensor, i el tercer borne de connexió per a l'eixida del sensor, el cable negre, que anirà connectat, he ficat així, a l'A1 en el cas de que siga PNP o a l'A2 del relé. I per últim anem a veure un exemple de com quedaria un esquema. En aquest cas és una arrancada directa d'un motor, bé per el pulsador de marxa C1 o bé al detectar un sensor inductiu. Aleshores, afegim així el circuiter del sensor de corrent contínua i fixeu-se què és el que he utilitzat. Com el que vull que és arrencar el motor amb
amb la possibilitat d'arrencar el motor amb el sensor, el que faig és fique un contacte normalment obert, en aquest cas el 1114 d'este relé auxiliar, per a que tingui aquesta opció d'arrencada. Aleshores, fixeu-se, quan el sensor detecta, canvia de posició i arranca el motor.